tal? Molt bona nit. La Generalitat ha decidit congelar tarifes en el transport públic de cara al 2016 i ampliar la T12 fins als 14 anys. El govern català ha acordat mantenir els preus gràcies a l'increment progressiu de la demanda i és que aquest any es tancarà amb un 2% de viatgers més que el 2014. Us ampliem a detalls d'aquesta notícia de seguida, però primer altres titulars al sumari. El Servei d'Ocupació aporta 217.000 euros a reempresa de Secot. Els diners s'adreçaran a persones en atur que vulguin emprendre un projecte i a petites empreses que es volen transmetre. Mm. Creu Roja i l'Ajuntament posen en marxa el servei d'acompanyament per facilitar el vot a persones amb mobilitat reduïda. L'entitat facilitarà gratuïtament transport i voluntariat. El restaurant La Trobada proposa un menú de Nadal pensat sobretot per diners d'empresa. Són cinc migdies, del 16 al 23 de desembre i amb reserva prèvia. El Natació va aconseguir 28 medalles en el Campionat de Catalunya Júnior Infantil. Maria Buch va proclamar-se campiona en tres proves en la categoria de 16 anys. Com dèiem, la Generalitat ha decidit congelar i mantenir el mateix preu que l'any passat per al transport públic i amplia la T12 fins als 14 anys. Per anar a Barcelona, des de Terrassa a Barcelona, el bitllet senzill continuarà costant 4 euros. El trajecte dins de Terrassa, de la T10, seguirà costant també el mateix preu, 9 euros en 95 cèntims. La Generalitat ha acordat congelar les tarifes del transport públic l'any que ve, segons han confirmat aquest dimecres el conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vila. El bitllet senzill per viatjar a Barcelona no es mou dels 4 euros. Els títols multitransport seguiran costant 26,75 euros en el cas de la T10, 105 en la T més i 290 en la T trimestre. De Terrassa a Manresa, els bitllets de 10 viatges es mantenen en els 34,45 euros, els mensuals en 124,5 i els trimestrals en 342,5. Pel que fa als trajectes interns de ferrocarrils, entre les estacions de Nacions Unides i les fonts, la T10 seguirà costant 9,95, la T més 52,75 i la T trimestre 142. El bitllet senzill tampoc no varia i conserva els 2,15 euros de cost. El conseller Santi Vila també ha anunciat que la targeta de transport públic T12 amplia la cobertura i a partir de gener podran viatjar gratis els menors de 14 anys, un any més que fins ara. Segons Vila, l'ampliació va a la línia de treballar per fidelitzar el transport públic entre el col·lectiu de menors de 16 anys. El conseller assegura que aquest eixamplament és possible gràcies a l'increment progressiu de la demanda i al compliment del pla de finançament pactat per les administracions, que han generat un estalvi de més de 8 milions d'euros a ferrocarrils de la Generalitat. Santi Vila confia que l'any es tancarà amb un 2% més de viatgers que el 2015. El Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC, aportarà més de 200.000 euros al projecte Reempresa, gràcies a un conveni de col·laboració amb la SACOT. Les actuacions s'adreçaran a persones en situació d'atur que es volen llançar a l'emprenedoria i a petites i mitjanes empreses que es volen transmetre per continuar i no tancar. signat un conveni amb la Fundació Sacot Innovació per l'impuls de reempresa, un projecte creat per la patronal per proporcionar informació i assessorament a l'empresari que vol cedir la seva empresa a una altra perquè continuï amb l'activitat. Amb aquest conveni s'estableixen els termes de col·laboració per impulsar el projecte mitjançant la promoció i sensibilització de la transmissió d'empreses. La iniciativa es porta a terme un any després del conveni marc signat entre l'administració i SECOT. D'aquesta manera, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya atorga una subvenció de gairebé 217.000 euros a la Fundació. Aquests diners serviran per finançar les actuacions de comunicació, difusió, sensibilització, formació i assessorament. En aquest sentit, les actuacions S'adreçaran, per una banda, a les persones en situació d'atur inscrites a les oficines de treball que es plantegen dur a terme un projecte de reorientació professional mitjançant l'emprenedoria i, per l'altra, a petites empreses que es volen transmetre per garantir la seva continuïtat. Es calcula que a Catalunya hi ha al voltant de 120.000 empreses i 258.000 treballadors que, tot i estar actualment en correcte funcionament, podrien estar involucrats en processos de reempresa en els propers 10 anys a néixer i a créixer. Creu Roja i l'Ajuntament posen en marxa un any més el, de cara a les eleccions generals el servei d'acompanyament per facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. Com cada vegada que hi ha ja cita amb les urnes, l'entitat facilita a la ciutadania de forma totalment gratuïta un vehicle adaptat, una ambulància i vuit voluntaris facilitar l'exercici del dret de vot a la ciutadania amb problemes de mobilitat i sense mitjans propis per desplaçar-se fins al col·legi electoral. Aquest és l'objectiu del servei d'acompanyament que una vegada més posen en marxa l'Ajuntament de Terrassa i la delegació local de Creu Roja de cara al proper 20 de desembre. Els voluntaris i voluntàries de Creu Roja seran els encarregats d'acompanyar les persones que ho hagin sol·licitat al seu col·legi electoral i després de tornar al lloc d'origen. L'oficina local d'aquesta ONG posa a disposició de la ciutadania de forma gratuïta un vehicle adaptat, una ambulància i vuit voluntaris. El servei d'acompanyament funcionarà de 9 a 1 i de 4 a 7. Per sol·licitar-ho, cal trucar al telèfon 93 788 1441 o escriure un correu electrònic abans del dia 16 de desembre. Les persones que hagin demanat el servei dins del termini establert dos dies abans de la jornada electoral rebran una trucada per tal d'acordar l'horari de recollida. També existeix la possibilitat de demanar-ho el mateix dia de les eleccions, però en aquest cas el servei queda subjecte als recursos disponibles. Per sollicitar el servei Al mateix dia cal trucar a un telèfon mòbil. Les persones usuàries hauran de portar el DNI o passaport en vigor i la targeta informativa del cens electoral. Un codi de bones pràctiques per als funcionaris municipals. Això és el que demana Isabel Marquès, la síndica de greuges municipal, després de rebre determinades queixes d'alguns ciutadans, davant l'actuació de la policia municipal. Una eina que, segons la síndica, donaria seguretat jurídica als agents i també protegiria a la ciutadania. La síndica municipal de Greuges demana a l'Ajuntament de Terrassa que creï un codi de bones pràctiques dels funcionaris municipals en el desenvolupament de les seves funcions. La iniciativa respon a determinades queixes de la ciutadania davant l'actuació de la policia municipal i pretén reforçar tant la presumpció de veracitat dels agents com la presumpció d'innocència dels ciutadans, amb l'aportació de proves sempre que sigui possible quan existeixin dubtes raonables. No vol dir que anem contra, concretament contra la policia municipal ni molt menys, sinó crear una eina que sigui que vagi bé per, per diguéssim, que hi hagi la seguretat jurídica tant per part dels funcionaris com la seguretat jurídica per part dels, dels ciutadans i és crear aquest codi, diguéssim, d'actuacions i, i crec que pot, estar molt, pot ser molt útil pel dia a dia de la nostra ciutat. Isabel Marquès considera que el ciutadà ha de poder recuperar la confiança en els poders públics, oferint un espai per l'ètica, la imparcialitat, la competència professional i la honradesa d'aquests treballadors. La iniciativa va sorgir fa un any de comú acord amb els síndics de Sabadell i Sant Cugat. Llavors es va signar un conveni amb la Universitat Autònoma per fer-ne un estudi en profunditat. Amb el dictamen que han elaborat, els tres síndics han reclamat aquest codi de bones pràctiques. Passem ara a una altra notícia relacionada amb l'UPC, perquè els dos alumnes del campus universitari de Terrassa, Marc Carné i Sadi Karimi, rebran beques de 4.000 euros dels ajuts que dona anualment l'Ajuntament a investigadors de l'UPC. Els dos estudiants estan investigant com millorar la tecnologia per diagnosticar Alzheimer i tuberculosi. El Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest dimecres al vespre l'acte de lliurament de beques de recerca per a estudiants universitaris. Aquesta és la cinquena convocatòria d'uns ajuts amb els quals l'Ajuntament vol potenciar la recerca per a estudiants i investigadors del campus universitari de Terrassa i contribuir així a la potencialitat del territori en aquest camp. Enguany s'han atorgat dues beques amb una dotació econòmica de 4.000 euros en dues categories diferents a la categoria de predoctorat ha estat per selecció d'imatges memorables de càmeres egocèntriques pel tractament de l'Alzheimer, de Marc Carné, alumne de l'escola d'enginyers. La visió per computador pot sonar molt desconeguda per a molts de vosaltres, però bàsicament són tècniques que permeten adquirir, processar, analitzar i comprendre les imatges des d'un punt de vista humà, però des de dispositius electrònics. A la categoria de treballs de doctorat, la beca ha estat pel treball nou sistema de diagnòstic ràpid de la tuberculosi TB Easy, de Shadi Karimi, alumne de l'Atsaiat. En l'acte s'ha lliurat a cada alumne becat un taló de 1.800 euros. La segona part de l'import de les beques de 2.200 s'entregarà al novembre de 2016, quan els alumnes becats lliurin i presentin el treball finalitzat. En el mateix acte s'ha fet també la presentació de resultats del treball guanyador en l'edició anterior a càrrec del seu autor, Carles Otero. Continuem parlant de la UPC. Quatre universitaris terrassens participaran en un rali solidari pel Marroc. Amb dos cotxes Seat Panda model Marbella, de més de 20 anys, portaran fins a 100 quilos de material sanitari escolar. Tot una aventura que combina solidaritat, esport i enginyeria mecànica. El Pol i l'Oriol Rosset, el Nil Ruiz i l'Albert Vallès són quatre estudiants de la Politécnica de Terrassa que formen l'equip RB7. Els quatre terrassencs participaran en el Rally Unidesert, una ruta solidària de sis etapes per terres del Marroc. Amb dos cotxes Seat Panda model Marbella de més de 20 anys, portaran fins a 100 quilos de material sanitari escolar. És una mica també l'aventura, no? És a dir, hosti, jo vaig a un lloc completament diferent, eh amb un cotxe, de, de, el nostre bueno, un té 22 anys, l'altre en té 25, uh, hem hagut d'aprendre com funciona aquest cotxe, perquè uh, si tenim algun problema, doncs el, el Carles, uh, que ens està ajudant, doncs no hi serà allà al mig del desert. I, i una mica doncs, això, no? nosaltres fem, estem fent enginyeria mecànica, doncs, també ens mola el tema dels motors, de saber com funciona un cotxe, i llavors la combinació aquesta d'un projecte solidari amb un projecte que tingui un punt d'atractiu doncs, d'aventura, i d'atractiu de, doncs, a nivell eh, mecànic, a nivell d'enginyeria, doncs tots aquests components doncs, van ser dels que van dir hosti, doncs aquest projecte ens agrada. Aquests dies la feina s'intensifica per deixar a punt uns vehicles que inspecciona el Carles del taller Escartín. L'objectiu no és guanyar, sinó que a banda de l'aspecte solidari, l'organització estableix un rànquing dels equips a partir de proves d'habilitat i de relació amb l'entorn. El pròxim dia 16 es farà un acte promocional a la UPC i el dia 23 els dos vehicles restaurats es podran veure a la plaça Vella a punt d'emprendre el camí a l'Àfrica. Algunes llibreries disposen de bolígrafs especials per donar suport a l'aventura, una forma més de finançar el projecte que compta amb un pressupost de 6.000 euros. La cinquena edició del Rally Unidesert arrencarà el 27 de febrer a Tànger per arribar el 6 de març a Marrakech. En l'anterior edició hi van participar uns 70 vehicles. I no deixem l'àmbit de la solidaritat perquè a la trobada al Restaurant del Temps llença aquest desembre un menú de Nadal per a dinars d'empresa i d'entitats. L'apat ofereix per 15 euros en 90 tres plats de festa i postres casolanes. També de cara al Nadal, el cor Carlit Gospel oferirà dissabte un concert benèfic a favor del restaurant. La trobada al Restaurant del Temps proposa aquest desembre un menú de Nadal pensat sobretot per diners d'empresa. Són cinc migdies, del 16 al 23 de desembre, i amb reserva. L'àpat ofereix, per 15,90, tres plats de festa i postres casolanes i, a més, torrons acompanyats amb cava. La proposta inclou també pa, aigua i vins negre i blanc. La sala del restaurant serà decorada per elements de prodis i fupar. D'altra banda, el cor Carlit Gospel, degà del gènere a tot l'estat espanyol, oferirà aquest dissabte 12 de desembre a la parròquia de la Sagrada Família un concert benèfic a favor de la trobada. L'import íntegre de cada entrada donatiu venuda, que són de 10 euros, es destinarà a la sostenibilitat econòmica del projecte d'apoderament de persones en risc d'exclusió, ideat i gestionat per la xarxa local d'entitats a l'EI. Sota la direcció d'Anna Roquer i amb Jordi Gatge al piano, el cor carlit hi oferirà un programa de gospel sota el lema Buscant l'essència. Les localitats es poden adquirir anticipadament a Banc Sabadell i també a l'església poc abans de l'inici del recital. Continua la campanya per a les eleccions generals del proper diumenge 20 de desembre. Candidats de diferents partits visiten la nostra ciutat per explicar les seves propostes. Aquest dimecres ho han fet els números 8 i 11 d'En Comú Podem. En Comú Podem ha inclòs Terrassa en la seva ronda d'actes de petit format, discurs breu i oberts al debat amb els assistents, dins d'una línia de campanya electoral que aposta per la proximitat amb la gent i l'intercanvi d'inquietuds amb la ciutadania. Una metodologia de treball que és la base del programa que defensen. Amb el bé comú com a eix central, els candidats número 8 i 11 d'En Comú Podem, Marcelo Exposito i Sònia Ferrer respectivament, han repassat un programa que vol posar fi al bipartidisme tant a l'Estat com a Catalunya. També es pretén impulsar el procés per dur la ciutadania a les institucions i treballar per una democràcia real, com ha sorpratllat la diputada Terrasenca, Marta Ribas. No podrem defensar aquest bé comú, no podrem fer aquest marc legislatiu i sobretot no podrem que aquest marc legislatiu sigui efectiu si no millorem primer... Allo que a la garantía, que es la democracia y las instituciones democráticas. O tenemos una democracia del común, o no tendremos. Cada uno de estos puntos de nuestro programa encarna algo. El programa hace que cobre cuerpo las luchas de las que venimos, las resistencias de las que venimos, también el esfuerzo de nuestra gente para mantener las familias eh, sostenidas. Los lazos comunitarios en sus barrios en los años duros de la crisis, cada uno de estos puntos tiene detrás una historia. Una historia de lucha, una historia de sufrimiento, una historia de resistencia. Aturar el que consideren preocupant ascens de ciutadans en el panorama polític autonòmic i estatal ha estat també tema de debat en l'acte celebrat dimecres al centre cívic president Macià. Alerten que són un llop en pell de xai i que estan usurpant un espai de renovació amb cares noves però vella política. El torn de preguntes s'ha fet palesa, entre altres, la preocupació ciutadana per la corrupció als partits, les polítiques d'habitatge i les propostes de renovació i gestió energètica. En aquest sentit, des de Terrassa en Comú, Xavi Matilla ha recordat que la ciutat viurà el 2016 un important procés per decidir la futura gestió de l'aigua. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Repassem a continuació l'actualitat esportiva. Comencem amb el Terrassa perquè ha fet oficial la contractació del pivot defensiu Filipe Oliveira de Silva, que s'incorpora aquest vespre als entrenaments del primer equip en període de proves. Oliveira, que va néixer a Sant Paulo, té 22 anys i ha jugat, entre d'altres equips, el Flamengo i el Corinthians. I parlem ara de natació. El Terrassa ha sumat 21 medalles al Campionat de Catalunya Júnior Infantil. La competició es va disputar fins dimarts a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació de Sabadell. Maria Buc va brillar en la categoria de 16 anys en proclamar-se campiona en 100 i 200 metres papallona i en 100 lliures. El Club Natació Terrassa va sumar 28 medalles al Campionat de Catalunya Júnior Infantil d'Hivern de Natació, que es va celebrar fins dimarts a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell. La competició va plegar 768 participants de 73 clubs. De la delegació garenca cal destacar l'actuació de Maria Buc, que va brillar en la categoria de 16 anys. La nedadora del club Natació Terrassa va proclamar-se campiona en tres proves, en els 100 i 200 metres papallona i en els 100 lliures. Un altre nom destacat va ser Marta San José, que va penjar-se l'or en 100 i 200 metres braça en la categoria de 13 anys. També van pujar al graó més alt del podi en proves individuals David Benítez, campió del 100 braça en 17 anys, i Jordi Pérez, guanyador dels 200 estils en 15 anys. El darrer triomf del club Natació Terrassa va arribar de la mà del relleu del 4 per 100 metres lliures femení júnior. Així mateix, l'equip Agarenc va totalitzar 12 medalles de plata i 8 més de bronze en diferents categories. Està el teu cor preparat per el teu ritme de vida? descobreixeu ho amb Farmacardio. El monjo benedictí de Montserrat, el terrassem Josep Fillol i Sala, ha mort als 91 anys d'edat. Fillol feia 73 anys que era monjo i la missa exequial tindrà lloc demà divendres a la Basílica de Santa Maria de Montserrat. Josep Fillol va néixer a Terrassa i va entrar al noviciat de Montserrat a l'agost de 1942. Va ser el mestre d'obres a Montserrat. Des de 1945 a 1954, i per la seva habilitat artística, va dissenyar l'altar de la Mare de Déu de Montserrat de l'església de Sant Pere de Terrassa. També va ser professor de grec dels monjos joves al noviciat del monestir fins al 1962, any en el qual va ser destinat a la Fundació Montserratina d'Envigado, a Colòmbia, on va estar fins al 1965. Al tornar de Colòmbia es va incorporar al grup inicial de monjos que van anar a Sant Miquel de Cuixà, a França, on va residir fins que es va retirar, ja definitivament, a Montserrat, el 2013. Amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials, a través de Twitter, de Facebook i d'Instagram i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i us esperem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé, bona nit.